Hola a tots i a totes. Ara farem l'exercici del dictat. Recordo que el dictat primer us el tocaré tot sencer una vegada i us el aniré tocant compàs per compàs. Cada compàs us el tocaré dues vegades, vosaltres el podeu tirar endavant, endarrere, tantes vegades com vulgueu. Sí? Us tocaré un compàs i la primera nota del següent compàs. Doncs comencem. Ara us tocaré el dictat sencer, compàs de 3/4, en tonalitat de do major, això significa que l'última nota serà un do, i comença amb la nota sol. Us el toco tot sencer. Comencem el dictat. Torno a repetir el primer compàs. Molt bé, la primera nota del segon compàs és un fa. Doncs ara toco el segon compàs. Molt bé. La primera nota del tercer compàs és la nota la. Ara, com que el quart compàs és curtet, faré els dos últims compassos junts. Començo amb un la, I ara faré dos compassos. Torno a fer els dos últims compassos. Com que són dos compassos, repeteixo una tercera vegada. Per acabar i poder repassar les notes, torno a repetir el dictat una altra vegada sencera.